exòtica, acollidora, vibrant i caòtica. Barhamà al Marroc. Estem a Marràqueix! Coneguda com la Ciutat Roja, és la més turística del país. La Cotúbia és el símbol de Marràqueix. Així no hi ha res més alt. La plaça Jama Lefna és el centre neuràlgic. Durant el dia és el millor lloc per a tastar els dàtils o beure un bon suc de fruita. Shukran! Però quan arriba la nit es converteix en un circ vivent. Jocs, malabars i venedors ambulants. ¿Qué pasa, nano? Aquí tot és possible, conseqüències que no falten la música bereber. I ens desplaçarem a Essaouira, el port principal de tot el Marroc. I és el millor lloc per a comprar les famoses sardines. Disfrutarem de les millors postes de sol. Això és un país de contrastos valencians del món! A 500 quilòmetres de Marràqueix arribem a la zona més àrida del món, el desert del Sàhara. Si heu visitat ja el Marroc, estic ben segur que esteu enamorats d'este país. I si no, comença ja un programa ple d'emoció, sentiments i d'immersió cultural. Arranca! Valencians al món!